Són la 1 del migdia i no he gravat res fins ara perquè he estat a l'habitació editant vídeos i tot i bueno, he fet la maquinada i tota la pesca. Ara vaig estendre la roba i la idea és llogar una moto per poder anar al Gran Canyón, que és una cosa que hi ha per aquí. Fa molta calor, però bueno, tinc ganes de fer alguna cosa. Your soul is the passenger. So let me take a trip down. Let me take a trip down to you. They say it's such a small world, but often I feel lost and empty. They say it's such a cruel world, but one good heart is plenty. Bé, doncs ara estic aquí al Gran Canyón, estic esperant que el sol es pongui perquè tinc ganes de veure com és el lloc durant la posta de sol i després segurament ja aniré un altre cop cap a l'hotel per dutxar-me i anar a sopar amb unes noies de Vic que hem quedat a les 9. És molt maco i en un principi t'hi pots banyar, però la veritat és que anant sol no em fa gens de gràcia banyar-me aquí. L'aigua és molt clara, no sé si es veurà el vídeo, però si tu tires una pedra es veu la pedra fins que està super al fondo, perquè és molt fondo a més aquest lloc, o sigui fa com un tallat de cop i volta, però igualment no m'hi vull banyar jo sol aquí perquè, jo què sé, em passa alguna cosa i ningú se n'entera, saps? They say it's such a small world, but often I feel lost and empty. They say it's such a cruel world, but one good heart is plenty, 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 Bé, doncs són les 10, havia quedat amb les noies de Vic a les 9 i no han arribat, suposo que els hi deu haver passat alguna cosa, algun contratemps. Els he enviat un missatge i ja es veurà aviam si contesten, si poden contactar amb mi o no. Aniré a donar una volta perquè he estat aquí esperant una hora i no hi vull estar més, tinc ganes, són les 10, he de menjar, saps? En fi, aviam com acaba tot, però en un principi suposo que les trobaré més tard. Doncs bé, ja les he trobat, ha estat acabar de gravar el vídeo i estaven davant meu. Estaven esperant-se una altra banda i elles ja havien sopat, jo ara he anat a sopar que tenia molta gana i farem una volta per aquí, no? Suposo? Molt bé, doncs. Hòstia, una cucaratxa ja. Ah, doncs carda-te-la a la motxilla. Flipes, no, tio? I com és que es va ficar aquí i no us feia por? Ja, mare. Hi. Bé, doncs ara mateix acabo d'arribar a l'hotel, és la 1 de la nit
i he tingut un problema, i és que la moto que he llogat se li ha rebentat la roda i l'he hagut de portar, bueno, arrastrant fins aquí, però igualment el pneumàtic s'ha aixafat una mica. Aviam demà com ho poden arreglar, però clar, com que jo l'havia de tornar demà, la moto també l'havia de portar aquí perquè demà al matí tenim un mecànic aquí al costat i així la puguem arreglar el més ràpid possible. Aviam com ho solucionem, però és una putada, perquè jo tenia la moto llogada per 24 hores i ara per culpa d'això demà al matí ja no la podré fer servir perquè suposo que hauran de canviar-ho. En fi, que vagi bé i bona nit.